disfàgia líquids és el terme mèdic per referir-nos a l'aparició de tos o sensació d'ennuegament després de la ingesta de líquids. En aquests casos, és necessari adaptar la viscositat dels líquids a la recomanada per cadascú. Les textures poden ser tipus nèctar, mel o més espès com el púding. Per adaptar la seva viscositat, podem utilitzar tant espessidors comercials com aliments naturals, com el midó de blat de moro o la maizena, entre altres. És important que estiguis ben despert a l'hora de beure líquids i en cap cas ho facis si et trobes somnolent. A més, un ambient relaxat i tranquil sense distraccions com la televisió i mantenir una correcta posició corporal assegut el més incorporat possible t'ajudarà a mantenir un millor control de la deglució a l'hora de menjar o beure. És recomanable evitar els aliments o plats amb dobles textures com la sopa de fideus o la síndria, els aliments fibrosos o amb filaments com la pinya i aquells que s'esmicolen fàcilment a l'hora de mastegar, com les galetes o el pa torrat. A més, recorda que és important mantenir una bona hidratació, sempre adaptant la viscositat de tots els líquids que ingereixis durant el dia, ja siguin sucs, aigua, refrescos o brous.